Comencem l'any amb un nou info. Benvinguts! Apropa't al Club de Feina i connecta't amb suport són les dues noves iniciatives que el Club de Feina de Sant Feliu ha engegat per als seus usuaris. Si teniu dubtes a l'hora de cercar feina per internet i voleu aprendre a treure el màxim profit dels recursos que teniu disponibles a la xarxa, a continuació us expliquem com fer-ho. El Club de Feina és un espai situat a Can Maginàs on pots trobar l'assessorament que necessites per orientar la teva recerca d'ocupació. A més, disposes de punts de connexió a internet perquè puguis consultar les ofertes de treball i de formació. En aquest espai pots plantejar els teus dubtes i obtenir assessorament personalitzat. Nosaltres, quan atenem l'usuari, la primera vegada que li fem l'entrevista inicial, detectem les mancances i també les seves necessitats i a partir d'aquí els orientem cap a connecta't en suport, un taller d'internet, dinamització en línia o monogràfics, que són les accions que ara mateix fem al Servei Local d'Ocupació de l'Ajuntament. Dins de Connecta't en suport el que fem és assessorar, és recolzar l'usuari que ja té assolides uns coneixements en internet i el que fem és donar-li suport i intentar que aprofitin al màxim els recursos que tenim disponibles al Club de Feina amb internet. El Connecta't en suport està pensat per tots els usuaris del Club de Feina que necessiten aquest recolzament a internet i és de 3:45 a 10 del matí de dilluns a dijous. Després, dilluns a la tarda, també, per la gent que no pugui o tingui problemes de disponibilitat al matí, també fem de les 5 de la tarda a les 7. Una setantena de persones van assistir fa unes setmanes a la jornada sobre inclusió digital que va tenir lloc a la Torre del Roser. L'escletxa digital, la gestió del ciberestrès o la influència de les noves tecnologies en els tractaments rehabilitadors van ser els temes tractats. Jaume Mañoses, regidor delegat de Joventut i Noves Tecnologies, junt amb Rosa Maria Martí, regidora delegada de la Gent Gran, i Maria Teresa Calzada, regidora delegada del Programa de la Dona, van ser els encarregats de donar el tret de sortida a la jornada. Durant l'acte, els assistents van poder escoltar diferents xerrades sobre l'escletxa digital, la gestió del ciberestrès o la influència de les noves tecnologies en els tractaments rehabilitadors. Les ponències van estar a càrrec de l'associació Espiral, Pins d'Or i Mitra. L'experiència que tenim nosaltres amb persones que pateixen malaltia mental greu. A banda de les ponències, l'Esplai Diversitat Lúdica va presentar les diverses propostes d'alfabetització realitzades en col·laboració amb l'Ajuntament. Aquestes accions s'han dut a terme al Casal de Joves, al Casal de la Gent Gran i al Centre de Dones Neus Miró. Finalment, es van repartir els diplomes a tots aquells que han participat en els cursos d'alfabetització. Sota el lema Innovant Avancem, es va celebrar la 6a edició del reconeixement a les millors iniciatives empresarials d'innovació a la Vall Baixa. Dues de les empreses premiades en aquesta edició, Bullying Barcelona i Peixe Software, són de Sant Feliu. Pallejà va ser la seu de la 6a edició del reconeixement a les millors iniciatives empresarials d'innovació a la Vall Baixa. Aquests premis tenen com a objectiu la promoció de la innovació per al foment de les iniciatives empresarials de la Vall Baixa, així com donar suport i reconeixement a les actuacions d'innovació realitzades per les empreses. El guanyador va ser Camperol, de Sant Vicenç dels Horts, dedicada a la producció i comercialització de productes agrícoles i ecològics amb una dotació de 2.500 euros. En segon lloc, trobem Bullying BCN, empresa dedicada a oferir serveis turístics a les famílies, com ara el lloguer de cadiretes de passeig per a infants, amb una dotació en metàl·lic de 1.500 euros. I el tercer premi el va rebre Peixe Software, centrada en serveis informàtics per portar control de presència remota dels treballadors, amb 500 euros de premi. A més d'aquestes dues empreses santfeliuenques premiades, també van participar altres empreses de la ciutat, com Fit95, Vanilla o la Font de l'Expressió. La Font de l'Expressió, centre de Logopèdia.
Tot seguit coneixerem millor l'empresa Peixe Software. Ells ens presentaran TamTam Service, un servei informàtic de control de presència mitjançant trucades telefòniques sense resposta. Nosaltres vam apostar per un model de negoci de tecnologies d'informació i telecomunicacions amb el model de software as a service, és a dir, intentem comercialitzar solucions de la mà de clients de tal manera que aquests no hagin de ser sotmesos a unes llicències o a uns costos fixes, sinó que puguin gaudir del servei en el moment en què ho necessiten i donar-se de baixa en el moment en què ja no el necessiten. Pel que hem tingut darrerament el reconeixement en premis és per TamTam, que és un control de presència molt senzill utilitzant trucades perdudes. La sorpresa va ser que no hi havia ningú que ho fes de la manera que nosaltres orientàvem, trobant-nos en un mercat sense competència, cosa que va ser una gran sorpresa, però a partir de llavors és innovar, fins a tal punt que en 2 anys ja tenim una patent ja registrada a l'Oficina Espanyola de Patents i estem ja amb la segona patent. I amb la mateixa línia disposem de productes molt específics sanitaris, en concret tenim un sistema d'història clínica per internet, de manera que col·lectius de metges que treballen agrupadament per donar un servei a un pacient puguin disposar de tota la informació d'aquest pacient en un entorn segur i intercanviar dades respectant absolutament totes les normatives de protecció de dades que a nivell mèdic són molt importants, amb el mateix servei, software as a service. Al principi havíem fet una sèrie d'idees dintre un pla de negoci, de comunicació, de participació en esdeveniments, d'inversions a webs i tota una sèrie d'eines per accedir a una sèrie de canals per accedir al mercat. Finalment el que ens ha passat és que el boca-orella, un client satisfet crida un altre i el boca-orella és el que ens està funcionant de millor manera, perquè el fet és que en vez d'anar nosaltres al mercat és el mercat el que ens està trucant per treballar i això ha sigut, de moment és el que ens està donant la força que ara mateix estem tenint. Això és tot per avui. Ens veiem el mes vinent amb un nou info. Fins aviat!